En el món de la música són habituals les col·laboracions entre gent d'un estil similar, entre gent d'estils molt diferents. Eh? Algunes són molt reeixides, d'altres no tant, algunes són un fracàs. Clar, si cap dels dos artistes no valen un pimiento, doncs tots dos junts ja la cosa, el patatisme és exponencial. Hi ha algunes que ja no estem a temps de que es produeixin, tot i que crec que haguessin estat molt interessants. Per exemple, Paco de Lucía amb Roy Orbison, Pescaïlla amb Bo Diddley, però hi ha algunes que encara estem a temps de que es produeixin, com Herbie Hancock i Rafael. Jo crec que seria també força interessant. Doncs això que ve ara és una recreació de què hagués passat si la mítica banda liderada pel Mr. Mark Knopfler, els Dire Straits, haguessin col·laborat amb en Chiquito de la Calzada. Això no sabem mai què hagués passat, però el que podem fer és suposar-ho. I això és el que ve a continuació. Aviam, què tal va el simulacro? Vitro, cobarde, pecador de la pradera. Me cago en todas tus muelas. Cuidadín. ¡Juego! Hasta luego, Lucas. Donde digo trigo, digo Rodrigo. ¡Torpedo! ¡Al ataque! ¡Virgen de More! Tienes más peligro que Roldán jugando al Monopoly. Siete caballos que vienen de bonanza. Tú trabajas menos que el sastre de Tarzán. Te voy a meter una multa que no te la saca ni Perry Manso. Candemore, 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 Cuidadín.